Só não continue aí. Marxeu amb aquests nois. Jo pujo també, amb aquí pujo jo. Tu tens parada? Vosaltres dos teniu aquí, eh? Va, vinga, parem. Hòstia, ja t'ho he dit. No, així no ho trec gaire. Jo em vaig matar tres, i no ho veig. Bé, ja portem un fil, perquè... Si som 13, es posa per dos. ¿Vosotros? No, no, no. Aquellos de allí. No, no, el uno. Uno, el otro cuatro seguidos. Arriba, pam, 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 pam. No, no, pues yo no sé. Una bala, sí, vale. Donando-lhe o nosso olho.
Arribada andando. Sí, cuida que corre. Claro. Ahí falta uno. Quita, hombre, ponte tú ahí. Sí, yo padre es deu. Uy, això és una rata. Perdona, jo no he fallat res. Quina fort. Vols dir que hem sortit? Va, repeteix. Va, Fernando, 54. Va, que podrem aixellar. Este. I este també.